Bon dia a totes i a tots. Benvinguts a aquest 45, espai de la gestió del coneixement, que avui tractem d'un tema de tanta actualitat i tan important com és la societat i algoritmes. Bé, el canvi de la societat que ha proposat les tecnologies són molt profunds. Recordo el dia que vam fer la inauguració del curs del Centre d'Estudis, que vam portar en Genís Roca, un arqueòleg, no? I venia a comparar el món, la transformació que estem operant ara a nivell de transformació digital, que era el mateix que havia passat en el Paleolític, no? És un moment petit i on hi ha un canvi tremendament profund. Ahir a la tarda vaig estar en una jornada que ha organitzat el Síndic de Greuges, també amb tots defensors del poble d'alguns països europeus i d'aquí d'altres comunitats, i tractava tot el tema de la intel·ligència artificial, no? I també allà es plantejava el que havia comportat la revolució industrial amb la revolució en aquests moments digitals, no? Vull dir que estem en un moment d'un continu tràmit. I llavors, a veure, aquesta transformació que estem ara tenint, per un costat, és com una promesa de millora, no? De que ens poden arreglar moltes coses que fins ara no havíem tingut, un gran avanç. Però en el mateix moment és un potencial d'amenaça, no? De com ho fem i de quina manera es regula tota la intel·ligència artificial. I ens movem entre avenços que poden aportar benestar, però al mateix moment situacions que ens poden comportar que siguem molt més vulnerables i molt més dependents i indefensos. Hem avançat molt en poc temps amb aquesta transformació digital i es desenvolupa, fins ara era un model de l'accés a les dades les teníem nosaltres a internet i nosaltres accedíem, i ara és al revés, no? A partir de les nostres dades és quan es treballen i es manipulen i d'aquí s'adopten decisions. I és molt important el com s'adopten en aquestes decisions. La intel·ligència artificial ens pot ajudar molt a prendre decisions, però al mateix temps ens pot comportar molts problemes amb com s'adoptin aquestes decisions, no? Hi ha situacions que són molt positives. La Carme ha treballat amb un treball de recerca que s'ha fet per l'Agència de Protecció de Dades i allà recullen 50 experiències a Catalunya en temes d'algoritmes, d'intel·ligència artificial. Nosaltres aquí al Departament de Justícia en fem servir per valorar el risc en població penitenciària, i llavors hi ha decisions que te poden ajudar, la intel·ligència et pot ajudar per prendre decisions, et suporta, et fa de suport a la presa de decisions, però al mateix temps estem trobant situacions aquí i sobretot altres llocs que han anat potser més evolucionats que nosaltres, en què les decisions es prenen com amb molts esbiaixos, no? Ahir comentaven d'un cas de que, per exemple, com per una programació per ajuts socials que es fa un algoritme i al final el que acaba passant és que es donen molts menys ajuts dels que s'havien hagut abans, no? O el mateix amb la població, amb els estudis que es van fer en Estats Units, efectes doncs de tenir en compte quina era la població del risc. Què ens va passar? Que els algoritmes, qui els fa? Normalment els algoritmes els fa un home blanc. I en aquest moment, aquí, en el moment que tu ja estàs posant els algoritmes, ja l'estàs definint, ja estàs aplicant els teus esbiaixos, però d'una manera molt més gran i molt més potencial, no? I per tant, això sí que és important veure com es controlen aquests algoritmes, com aquestes caixes negres en tenim la societat, en tenim coneixement. I si fins ara sempre s'ha tractat molt el tema des del dret privat, molt sobre la protecció de dades que porta el que és l'utilització de dades, poc s'ha fet des de la part pública, no? Des del control en aquesta definició dels algoritmes,
el control també sobre com s'estan aplicant, perquè les vies tant el pots tenir en el moment de definir-lo com en el moment d'aplicar-lo. No? I llavors aquí és quan se'n parlava de que el que s'ha de fer potser és avaluar, fer avaluacions d'aquests algoritmes, no? Auditories algorítmiques. No? Estem en un moment en què la tècnica sempre va per davant de la legislació, no? I això és el que nosaltres, professionals, hem de ser conscients. Sabem que el dret sempre anirà pel darrere de la ciència, no? Perquè tendim a regular situacions que ja existeixen. Però en el mateix moment, ahir també en deia David Casso, no? Que era el director de la Fundació Civio, una plataforma que precisament som molt militants en intentar denunciar qualsevol d'aquestes situacions que ens hi podem trobar. En el mateix temps també estem veient que nosaltres ja del dret tenim institucions, tenim drets que ja els tenim aquí, simplement el que hem de fer és aplicar-los en aquesta nova realitat. No? Tenim el dret de la protecció, del dret a la imatge, però també tenim el dret al tema de les patents o la transparència. No? És molt important amb tot el tema de la intel·ligència artificial i aquesta treballar amb les dades automatitzades, amb que tinguem molt clar com es defineixen aquests algoritmes, que tinguem coneixement de com es defineixen i qui els està definint, que s'avaluïn aquests algoritmes, no? I serà l'única manera en què no hi hagin aquestes caixes negres, aquestes opacitats, i evidentment també la ciutadania haurà d'estar molt vigilant amb quins efectes porten aquestes situacions, que ben empleades jo crec que ens poden ajudar molt, no tant de vegades per prendre decisions, sinó per donar suport a la presa de decisions, però al mateix temps també poden ser molt perilloses, perquè donen una pàtina de neutralitat a una cosa que no ho és de neutral. No? Decisions polítiques ara sembla que no s'adoptin políticament, sinó que les adopta la màquina, no? L'adopta el programa, però bueno, qui ha designat aquest programa? No? Aquest disseny d'aquest programa perquè et doni resultats sí que és una decisió política, i això és el que hem de ser molt conscients, no deixar-nos atrapar per aquesta realitat. No? I per això nosaltres hem decidit organitzar aquesta jornada perquè pensem que és un del tema que se n'ha de parlar molt, no? I comptem amb dues persones molt expertes en la matèria, no? La Carme Pairó, que és periodista especialitzada en tecnologia de la informació i de la comunicació i que ha participat en el treball de recollida, el treball de camp de les aplicacions dels algoritmes de decisió automatitzada, els ADAS, que tenim a Catalunya i que està incorporat en l'informe d'intel·ligència artificial Decisions automatitzades a Catalunya que ha elaborat l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades, i també en Ricardo Baeza Yates, referent en el món de la intel·ligència artificial, a qui agraeixo la seva assistència. Ell és catedràtic d'informàtica de la Universitat de Pompeu Fabra i de la Northeastern University de Silicon Valley. Tenim la sort que, malgrat que ens han suspès el mobile, ell tenia diversos compromisos i han pogut gaudir de la seva assistència, i també la de la Carme, que encara que la tinguem més a prop, també la seva aportació té molta a avaluar. Jo ja per acabar només us agraeixo la vostra assistència i recordar-vos que des del mes passat al centre d'estudis hem tirat l'InfoCECFE, és un butlletí d'informació de les activitats obertes que fem al centre d'estudis. Podeu accedir a través de la nostra pàgina web o a través de la pàgina web de la Generalitat, on te posa subscripció de butlletís. Nosaltres estem dins l'apartat de formació. Si us doneu d'alta, us anireu rebent cada mes el butlletí de les activitats que les principals, perquè a vegades no podem totes, principals activitats obertes que fem. Jo ho deixo aquí i li dono la paraula a la Carme Pairó.